El quart i darrer àmbit de l'exposició és el més breu i segurament també el més intens. No pas per la quantitat de les obres que hi ha, perquè són només 3 anys, sinó pel que signifiquen. A partir de 1936, amb el cop d'estat dels generals i la consegüent revolució, el que viu la societat catalana i concretament una ciutat com Barcelona és una situació de conflicte, de violència, etc. Després dels primers mesos i a partir de 1937 amb la creació de l'Institució de les Lletres Catalanes hi ha un projecte molt clar per part del Govern de Catalunya de fonamentar el discurs sobre la guerra i la necessitat de lluitar una sèrie d'intel·lectuals que són antibel·licistes i que són pacifistes pel que consideren que és la cultura en majúscules en contra de la barbàrie que representa el feixisme. En aquest àmbit, per tant, al costat de les peces que van ser creades en el moment just de la Revolució, entre les quals destaca l'O de Barcelona de Pere IV, amb il·lustracions de Joan Junyer, que és una peça publicada l'any 1936 pel Comissariat de Propaganda, al costat d'això el que podem és veure l'interès de promoure la poesia, la literatura en general, però fonamentalment la poesia, de cara, per exemple, a les persones, als combatents al front, i per tant, a més d'aquesta poesia, que és poesia de guerra i que per tant va dirigida directament a ells, trobem també un tipus de poesia que respon a les poètiques del simbolisme, que és absolutament culturalista i que defensa, com he dit, aquesta idea de l'esperança encara en la cultura. Aquest àmbit s'acaba en 1939 i, evidentment, acabem l'exposició amb una sensació estranya perquè, efectivament, sabem que el mateix 1939 comença la Segona Guerra Mundial, que acaba mostrant que realment la barbàrie té molta més força a vegades que la cultura. Però hi ha la continuïtat i aquí ho deixem.